Mira, les torno a portar aquí, eh? Les que heu... rebutjat. Les que heu decidit que sí que us quedàveu. Ui, ui, bueno, no sé si les trobaré totes, eh? Sí. Bueno. Clar, aquesta és de per aquí. N'he trobat tres. N'hi hauria d'haver dues més. Per aquí, les he deixat per aquí, sí. Vinga. A veure, vosaltres heu dit que aquestes eren certes. Sí? I aquí està la veritat verdadera. I aquí està la veritat verdadera, efectivament. ¿Quién era? En Cataluña los musulmanes procedentes de Marruecos viven en un 80% de las ayudas sociales y 7.000 ni siquiera residen en España. Aquesta es falsa. Una falsa. No pasa res. Encara podríeu guanyar, encara podríeu guanyar, eh? ¿Sí? La llegada de inmigrantes por mar crece un 200% en enero de 2019. Podria ser. Per un mes en particular. Sí. Aquesta és veritat. Aquesta era veritat, sí? Sí, ara. Aquesta... A veure, a veure, a veure. Merci. Aquesta, si és mentida... Perdem. Perdeu. Si és veritat... Sí. Aquesta és... Marroquíes, romanos i colombianes són ja la meitat de los presos en les cárceles espanyoles. És mentida! Cuec, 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 cuec. Sí? Totes aquestes notícies són notícies que han sortit publicades en algun lloc. Sí? Són notícies que la gent se les ha acabat prenent moltes vegades sense qüestionar-les. Sí? En algunes d'elles, per exemple en aquesta, marroquíes, romanes i colombianos, els hi falta una part de la informació. Són ja la meitat de los presos en cárceles españoles. No, són la meitat de los presos extranjeros en cárceles españoles. Sí? Sí? Li falta alguna part de la informació. Algunes... El matís és diferent. El matís és molt diferent. Sí? Obviar certa part d'informació. Aquesta era veritat. Quina era l'altra que era veritat? Malauradament, la que és veritat és que... A veure si la trobem per aquí. Digue'ns en veu alta. A veure, a veure, a veure, a veure... Aquesta, senyores i senyors, aquesta, malauradament, és veritat. 30 immigrants al dia expulsats cada dia de l'estat espanyol des de 2013. Sí? Déu-n'hi-do! Bueno, aplaudiment, primer de tot! Sabem noves informacions. Hauria de posar la data. Estem... Aquest és un joc que no només és des de la perspectiva lúdica, sinó que pretenem portar-lo a escoles, pretenem portar-lo més aviat a instituts i a centres cívics per poder-lo debatre. I llavors estem en procés de crear una guia lúdico-educativa o pedagògico-educativa, sí, en què es pugui anar més enllà que això, sí, més enllà que el joc. Informacions les tinc aquí. Aquí es poden trobar, si us interessa. En quins llocs han sortit aquestes notícies? Són aquestes d'aquí, eh? Us puc dir que les fake han sortit en un diari digital que es diu Mediterráneo Digital, un altre diari que es diu El Español, en Alerta Digital, sí? I les que han estat desmentides, hi ha alguns llocs, com per exemple la xarxa Antirumors d'aquí a Barcelona, que es dediquen a desenmascarar aquestes notícies, coses que es publiquen i que no són veritat. Sí? També hi ha un altre lloc web que es diuen Maldito Bulo, sí, i que es pot trobar aquestes... Això és veritat? No, això sí que és veritat, perquè hem vist les estadístiques, hi ha gent que ho comprova. Sí? La primera que has dit, quina és? Xarxa Antirumors. Xarxa Antirumors, sí? Això són idees que volem estar compartint també amb alumnat, amb institut i amb escoles i amb centres cívics també. I també tenim una part que és reflexió després, sí? I que m'agradaria proposar-ho, m'agradaria compartir-ho amb vosaltres, sí? I m'agradaria que diguéssiu. Aquest joc, si l'haguéssiu guanyat, aquest joc es guanyava. Qui creu que es guanyava? Cooperant i posant-nos d'acord. Sí? Però, podem parlar... Sí, sí. Ara ja és la reflexió podem posterior. Podem acordar la puntuació que posem cadascú abans de posar-la? Exemple, jo tiro un 4, no el tinc estudiat, dir-ho jo. Podríeu fer-ho, podríeu fer-ho. Sí, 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 sí.
podríeu haver parlat i podríeu haver decidit això. Sí. Com que són apostes cegues, també podria ser que algú mentís amb això. Jo tiraré un 4. Tiro un 0, però després com que les mesclo i després tal, no ho acabaríem de saber, sí. Podria ser, que tirés més cap a la part competitiva del joc. Jo crec que la notícia, la resta no, doncs dic que tiraré un 4 i tiraré un 0. Llavors faig que la notícia sigui certa. Llavors, tenim aquesta... Sí, sí. Tenim aquesta part, no? Com es guanyava aquest joc? Cooperant i posant-nos d'acord. O es guanyava manipulant i fent que tothom tirés un 4 i jo tirant menys puntuació. O es guanyava sabent la veritat. Llavors ens interessa aquesta part de reflexió, no? A veure, tu quin dius? Sabent la veritat. Sabent la veritat. Uf. Sí? A veure. Jo crec que cooperant. Cooperant. Sí, però... Si no saps la veritat, llavors no saps... Sí. Però tu has de confiar que els altres saben la veritat. Ah, si ningú sap la veritat, això no vol dir que som una veritat entre tots. No, però has de confiar. Si només saps la veritat, tu... Clar, clar, però ens posem tots d'acord. Has de convèncer els altres, però si tu confies en els altres, cooperes. Pel fet que tots creiem que és així, no vol dir que sigui realment... No té raó. Sí? Són tres potes d'aquest joc, sí? I que les tres són importants, com deia la... Com et dius? Alexandra. L'Alexandra, sí? Manipulant els altres es guanyaria el joc. No, guanyar tu individual. A nivell individual, sí? Sí. Llavors això és contradictori. Llavors, amb aquest tipus d'informacions o de desinformacions, sovint es tracta no només de saber la veritat, o si jo em quedo aquesta veritat per mi, perquè m'informo superbé, sí? Perquè miro un munt de canals diferents, no només sabent la veritat, sinó també compartint la veritat, no? Posant-nos d'acord, dir, ei, mira, és que jo ho he mirat per aquí, tu ho has mirat per aquí, sí? Llavors aquesta potser és la reflexió final que volem portar, perquè no es tracta només de, sí, sí, jo estic convençut i m'informo superbé, sinó, anem a compartir aquestes informacions i d'on te ho treus. Una pregunta. Sí, hi hauria la possibilitat de que quan juguessin en això els nens tinguessin una tablet o alguna cosa per poder buscar, que tinguessin 2 minuts per a veure on ho veuen publicat, per si... O és senzillament... com ara? Dependria molt també de amb qui estem jugant, no? Si són ja adolescents que ja potser estan més informats, potser no caldria, però si posen... Si surt en aquest diari, potser també és una manera de... Exacte, sí, sí, sí. És de les opcions que podríem considerar també, depenent del grup. Volem promocionar? I en el fons... Que busquin en criteri. No es tracta només de jugar i aprendre sobre això, sinó, si portem aquest joc a la, imagina't, a la vostra escola i volem enfocar-nos a com buscar-ho. Afegim-hi això totalment. Sí, perquè si surt, per exemple, el dels portals digitals, doncs només si surt a portals digitals podeu mirar a veure quins portals digitals surt. Clar, si és un WhatsApp no pots mirar el WhatsApp de tothom. No, però sí, sí, sí. Gràcies per l'aportació, sí, sí. Tindrem en compte. Merci. És un joc que... ha sortit al forn fa molt poquet, sí? Com veieu, les cartes encara les hem imprimit ahir, sí? Llavors estem en procés de readaptar-lo, d'acabar-ho de calibrar, això que ha passat amb l'Alexandra, no? Que deia, jo ara només podia tirar una carta. Això hem de buscar la manera com acabar-ho de... Jo trobo que tot l'impacte mediàtic a totes se sortia superfort. En les cartes que teníem els punts, trobo que sempre era malalt. No hi ha hagut cap notícia que sortís impacte mediàtic baix i volguessin dir, mira, doncs aquesta... no cal que gastem cartes altres. He trobat que sempre sortia 12, 13, números molt alts. El mínim és 9, perquè no hi havia menys. Clar, és el que he trobat, ostres, algun 2, diguéssim. Afegir algun 2. Tenim cartes de 0, de 8, de 2, però clar, quan sortim aquí 17... És que t'obliga molt. El màxim és 20. Ja, 20 em diràs tu com fas. Això també es podrà fer de batir les cartes d'alguna manera per expulsar les idees? Sí, també. Sí, sí, però si surt 20 no el pots vèncer si surten 4 de 5. Està bastant calibrat perquè tant amb això com tenint en compte això, al final, les cartes que heu acabat tirant i que us heu quedat a 0 quasi totes, heu aconseguit només creure's en 3. Sí? D'aquestes 3, si haguéssiu encertat quines eren, haguéssiu guanyat el joc. Sí? Llavors, encara estem en procés de, rebaixem per aquí, però llavors potser serà massa fàcil, saps? Llavors... Bueno, jo penso que, per exemple, les que ens hem cregut ha estat bastant aleatori. Ja. Ha estat, bueno, tinc això a la mà, doncs tiro això. Sí. Vull dir, no hi ha un punt de... Jo crec que hauries de tindre...